Hi havia nombrosos bassals al camp i els dos equips han demanat no jugar, però l'àrbitre s'hi ha negat i els jugadors de Lleida i Llagostera han hagut de saltar la gespa. L'àrbitre ha continuat sent protagonista quan ja a la segona meitat ha xiulat un penal polèmic que Aimaz ha convertit en el primer gol. I ja al minut 77, Moló ha marcat el 2-0 definitiu, rematant de cap una centrada de córner. Hem tingut moltíssima presència al seu camp i jo crec que això, aquesta insistència i evidentment la qualitat i l'eficàcia que altres vegades no se tenen, ens ha donat la victòria. El Sant Andreu ha sumat 3 punts vitals al Narcís Sala davant un Badalona que ha trencat una ratxa positiva de 4 partits sense perdre i continuarà vorejant la zona perillosa de la classificació. Quim Araujo ha avançat als de Patxi Salinas al 37. Francis Ferrón ha ampliat la diferència al 49 i ja no ha estat fins al 85 que Frank Grima en pròpia porteria ha fet el tercer dels andreuencs. Cárdenas ja en el temps afegit ha deixat el definitiu 3-1.